Avui certifica una vegada més el fracàs rotund d'un model territorial fonamentat en la rajola. Un model que ha generat al País Valencià els governs més corruptes de l'estat espanyol. La construcció com a pilar fonamental del creixement d'un poble ha resultat ser un veritable desastre. Avui, aquells que cridaven en contra d'aquest model inhumà i insostenible, tenim una vegada més un passet de victòria. Però, com queda demostrat, arriba tard. Pel camí, una crisi econòmica com en cap altre territori. Les dependències generen això, crisis prolongades i patiments innecessaris. Va arribar un moment que una de cada 3 persones de l'estat espanyol en l'atur era valenciana. Des del moviment ecologista sempre hem insistit que la natura ens ensenya el camí. La natura és biodiversitat. En un curt passeig per la muntanya o per la marxal, un pot veure com de diverses són les estratègies i les formes de vida. Això és la fortalesa. Un país fort és un país divers, en persones, en pensaments, en cultura i també, és clar, en estratègies econòmiques. Centrar tot l'esforç i tot el suport administratiu a una sola estratègia econòmica és estúpid. La natura ens ho diu, en la uniformitat, en la homogeneïtat, no hi ha futur ni esperança possible. L'economia és un ecosistema més. Si no és diversa, no funciona correctament. Governs successius del PP van modificar les lleis d'urbanisme per afavorir a un sol sector, a la construcció, i amb això a l'especulació. Ara estem vivint i patint el resultat. Governs corruptes, manipulacions de concursos, implicació del poder polític en els casos de malversació econòmica, un no parar de polítics i de persones als tribunals. Retirar l'organització de Benipescar és la forma més clara de posar novament seny al model territorial. Clarament es tracta de redimensionar la ciutat, repensar-la ara sí des de la diversitat i no des de l'únic prisma de la construcció d'edificis. És novament una decisió valenta. Segurament som el primer govern en retirar un pall, igual que també van ser el primer en tomar un edifici a la plaça de Gandia per ser il·legal fa escassos mesos. Estem tancant una anella verda al voltant de la ciutat que ens assegura que el nostre creixement serà sostenible en el temps i que no caurem en els mateixos errors del passat. Però la nostra acció no és ni serà suficient. Hem de comunicar aquestes coses com el que són. El clar exemple de que els governs anteriors van errar, normalment amb voluntat, en el planejament d'aquest model corrupte. Però també el ciutadà ha de rumiar davant d'actes com el d'avui, perquè molts d'ells i d'elles van votar reiteradament a la corrupció i a un model de territori que era desastrós per a la nostra economia i també per al nostre País Valencià. Molta gent va votar sabent que votava lladres i ara és el moment de repensar les coses i donar la raó a qui tanta energia va deixar lluitant contra tot això. No podem més que compartir la nostra alegria amb tots i totes pel que suposa la retirada d'un pas mal fet. De nou aquest govern posa seny en reconduir la situació de deriva. En 8 mesos no se'ns pot demanar més. Els meus companys i companyes de govern treballen diàriament molt per endreçar aquesta ciutat i el treball lleig que estem fent té aquests moments de llum. Pensar que una altra ciutat ja està construint-se i que no són només paraules. Per això nosaltres votarem a favor.